Bon dia pel dematí. Jo ja m'he despertat, ja m'he dutxat i aquesta penya segueix aquí. I la mama segueix dormint, literalment. O sigui, ni s'ha aixecat ni ha obert els llums. En fi, sóc l'única preparada aquí per anar a fer coses i descobrir Austràlia. Aquí la penya està molt de la palanque. Anem a investigar on està la mama. Sí. Txan, txan. Hola. Bueno, família, estem al centre de Melbourne i ara hem deixat a la mama que s'ha anat a missa i la Maria i jo ens anem a mirar botigues o alguna cosa així. Així que, en fi, anem a entrar a un centre comercial que hem vist per aquí i ja està, esperar mitja horeta. Hola, estem en aquest carrer que ens ha portat l'Anna i hi ha grafitis superincreïbles. I estem aquí fent una mica de fotos. Ara la Maria es vol pujar en aquest container per fer-se una foto per Insta. A veure si puc ensenyar-vos els grafitis. Està guai, eh? Vinga, Maria! A veure, posa per a Insta. No, no parlis perquè encara no. Posa. Vale. Hola. Ara estem aquí, com podeu contemplar, a... no sé com es diu això, però bueno, és un riu, vale, que és super llarg i super ample i hi ha super d'aigua. Llavors, ara estem anant cap a una tenda i a dinar i ara estan passant per aquí i he pensat gravar. Hola, família! Vale, estem a el Yarra River, que ja vam venir ahir, però avui estem com des d'un altre cantó i anem a dinar per aquí a prop del riu i serà molt maco. Així que després anirem a uns jardins. Us ensenyo una mica el paisatge. L'he ensenyat jo, però bueno. La Maria és molt maco. A més, avui fa un dia estupendo, amb un sol, que tela. Maria ja va guiti total. Ens hem sentat a dinar aquí al costat del riu. La mama s'ha demanat una pizza, la Maria i l'Anna sushi. I jo pizza també. I el vam... Bueno, estem als jardins. Com es diuen aquests jardins, Anna? Això és el Shrimp of Resemblance, perdona. Pues eso, això que habéis oído. Sí, perquè Shrimp és gamba, però... No, però des de la meva mare. Bueno, és bastant maco. Fot una calda que te mueres. Per mi tot aquestes anem a calda de la calda, Ara, el dia de la... Mireu quines potes. Què són les gallines aquestes? No sé com es diuen, però mireu les potes, gallines, són supercurioses. Són mira, gallines... Les tenen llarguíssimes. Ja ho he vist. Són com les gallines que va... La gallina que va matar l'Anna era com aquesta. Que no vaig matar cap gallina, mama. Bueno, estem als jardins botànics. Digue-ho en el vídeo, Alba. Mireu que maco. És la gallina de l'Anna. Que no, és la gallina de... Que serà molt divertit. Anna! Sí, és la gallina que tots saben que vas... Anna! Que es va morir a la teva finca. Estàs picant? És que diu... Que no li piqui ni mamà. És jolín perquè és un magpie, ara no sé com es diuen. Maria, després del jet lag, fent de coalita i la mama, no sé, fent d'animaleta australià. Maria, no, t'has de penjar bé. Alba, per cert. L'enganxat. Hola, family. Doncs a veure, ara anem a... anem a passejar una miqueta més pels parcs, perquè ja hem estat per tot allò, tot això. I ara anem a
hem quedat amb l'Albert i anem a passejar més pels parcs i a quedar amb l'Albert i després anar a casa l'Anna, bueno, crec que és el plan, que anar a casa l'Anna i després, quan ja es faci fosc, anar a la platja a veure els pingüins. Bueno, anem a jugar a uns jocs família. Vale. Amb aquestes vistes tan magnífiques que vale, veurem pues, aquí. Això ja ho hem muntat, vale? Es diu Patchwork, el joc, i haurem d'anar omplint aquests taulers amb aquestes peces i a poder ser deixant els mínims espais possibles. Llavors, cada una... Hola, estem a la Bahia de Melbourne. No sé com ho fem també allò, però... Anem a veure la calís, que són una animació. Els pingüins estan entre les roques i els racalis estan dins de l'aigua. Hi ha molta gent esperant, com ho podeu veure. Hi ha molta expectació. No sembla un pingüí, eh? És un pingüí, sí. Hola, que xillo! És molt petit, oh? Sí, sí. Maria, para! No m'ho esperen a veure, ja veuràs. Semblen patos. Sembla, no sé, com una mena d'ocell. Però abans s'ha ficat dret i caminava així. Sí, s'ha ficat dret? Sí. Ada, mireu des de la meva càmera, si vols. Mamà, tinc una nova lluny. No moguis. No hi ha ningú. Sí. No. És una foto, a veure. Bueno, family, avui hem tingut un dia molt llarg i una aventura per tornar a casa que, en fi, quan ens veiem ja us explicarem perquè ha sigut molt divertit. Pues res, que demà que ens anem a dormir ja perquè ja estem supercansats, anem a menjar alguna cosa i demà no sé què farem, demà segurament plan de tranquis i estic molt fosca, no? Així millor. En fi, que la Maria està a la dutxa i la mamà ha demostrat tenir uns dotes de memòria visual molt importants per tornar a casa, eh? Que sí, madre? Sí. En fi, adiós!